que en els propers mesos, especialment si atenem a les circumstàncies polítiques que ens toca viure, serà important que reivindiquem la importància de la petita i la mitjana empresa, del teixit empresarial en general, i especialment de la seva utilitat pública des del punt de vista de la generació de riquesa, amb criteris de competitivitat. Això vol dir ser capaços efectivament de jugar fort la carta de la internacionalització, ser capaços de jugar fort la seva carta des del punt de vista de la innovació i exercir-la amb una gran responsabilitat social.